un hospital pel qual hem de donar primer l'enhorabona i les gràcies als prop de 5.000 professionals que treballeu. Gràcies per la feina que feu. Alcalde, moltes gràcies per les seves paraules. Ara només falta que aquestes es tradueixin en fets concrets, en pressupost, perquè aquestes 5.000 treballadores i treballadors millorin les seves condicions laborals i salarials. Portem negociant conveni més d'un any. Aquí al PSMAR tenim conveni propi i portem des de febrer-març del 2025 negociant conveni. Des del principi l'empresa ens va deixar clar que no hi haurien millores econòmiques fins que no hi haguessin pressupostos. Ens crida però poderosament l'atenció com, també sense haver pressupostos, han aconseguit millores importants, molt importants als Mossos i poc importants als professors, i així ho estan manifestant als carrers. Però algunes millores. Ens preguntem, doncs, com és possible, no és possible que això succeeixi a l'Hospital del Mar. I no només a l'Hospital del Mar, al conveni Siscat també s'està negociant conveni i tampoc. També els han traslladat la mateixa certesa de que no hi haurà millores fins que no hi hagin pressupostos. Jo crec que la lliçó que hem d'extreure és clara. Ens hem d'emmirallar amb educació. Ells porten organitzant-se de forma cohesionada una pila de temps. A sanitat estem molt disgregades, molt fragmentades, cadascú anem a la nostra per diferents proveïdors, diferents realitats a cada centre i després també per categories, només mirem el nostre. Hem d'aprendre i no entrar en el joc de la patronal i de les empreses, que els hi va també que ens dividim i anem cadascú a la nostra. Ens hi hem de posar, ens hi va el sou, ens hi va el salari, ens hi van les condicions laborals i salarials, ens hi va la salut. Som-hi!